Que vas a Argentona? Doncs vinga amb tu, Vinga, me'n vaig ara mateix. Faig la reserva i pugem. Ah, perfecte. Doncs pujo. Anem. Doncs vaig a fer la reserva, me'n vaig a Argentona a una reunió, així que necessitaré el cotxe només una horeta. Doncs estic aquí mateix i agafo aquest cotxe. Fer servir ara. El necessito només una hora, perquè serà una reunió curta, llavors li dono directament a l'OK. Perfecte, la reserva ja està feta i el començaré a fer servir ara mateix. I ara mateix el puc obrir i comencem. Tinc 25% de bateria que em dona per uns 70 quilòmetres, més que suficient. Molt bé, doncs comencem. Què, Judit? Ens anem? Perfecte. Escolta, és superconfortable aquest cotxe, no? Sí que ho és. Bé, doncs... I ara què fem? T'explico una miqueta. Primer de tot, la seguretat. Ens posem el cinturó. Si fos el primer cop que fessis servir el cotxe, aquí ja està el manual d'instruccions, però bueno, com jo ja me'l sé, t'ho explico una miqueta. El primer de tot és agafar la clau de la guantera i la fiquem al seu forat. Després d'això, baixarem el fre amb el peu dret i li donarem el botó de start-stop. I amb aquest soroll ja vol dir que estem funcionant. Ara el que hem de fer, si ens hi fixem amb el canvi de marxes, té aquestes posicions P, R, N, D, i per sortir d'aquí li haurem de donar marxa enrere, que és la R, que és una. De tota manera, estan posades al taulell, i traiem el fre de mà i sortim d'aquí. Et sembla? Doncs fantàstic, ja podem marxar. Vinga. Bueno, ja hem arribat, i ara què fem? Doncs bé, després d'una reunió intensa a Argentona, ja estem un altre cop aquí al costat de Can Fogueroles. Hem trobat un lloc per aparcar el cotxe. Llavors el que farem serà, primer de tot, posem la palanca de canvi un altre cop a la P, que és aparcament, i el fre de mà el posem. Un cop fet això, li donem el botó de start-stop i amb això el cotxe ja està apagat. I després d'això només falta treure la clau del forat i la fiquem a la guantera. Doncs sí que és fàcil. Molt fàcil, Judit. Ja l'únic que fem és sortir del cotxe i veuràs com tanco la reserva amb l'aplicació. Perfecte. Fem-ho, doncs. Doncs bé, ja hem sortit del cotxe, estem segurs que totes les portes estan tancades, ens hem emportat tot el que teníem a dins, llavors tanquem les portes amb l'aplicació. Perfecte. Ah, clic! Això mateix. I aquí hi ha el botó de que fer servir, se'ns ha posat verd, això vol dir que ja el podem tornar. Ús finalitzat, el volem finalitzar ara mateix. I ja està. Ara ens diu, moltes gràcies per fer servir el servei, podem fer un formulari online si volem i fins i tot, si ens hem deixat coses a dins, podríem encara obrir les portes del cotxe, però no el podríem conduir. I tot això com ho pago després? Després, cada mes, t'arriba la factura a casa. Ah, veig que a part m'ho expliquen aquí. Ah, perfecte. De fet, això mateix t'ho posen a cada viatge. És perfecte. I ara ja està, tanquem l'aplicació i ens n'anem. Molt bé.